En Paula. Paula I és...? És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de caixa ontinyent no te flipes que continue siguent patrocina este informatiu. La Diputació garanteix les ajudes per a identificar les restes de represaliats trobats en el cementari de Gandia. Arriben les cabres al paratge del Parpalló Borrell. En la setmana en què es commemora la proclamació de la Segona República Espanyola, fem un repàs a diverses qüestions relacionades a la memòria històrica de la Safor, com ara la subvenció necessària per a finalitzar les obres d'identificació de les restes dels 23 cossos represaliats pel franquisme, trobats en fosses comunes al cementeri de Gandia. Ho ha assegurat la vicepresidenta de la Diputació de València, Natàlia Enguix, que es passava pels nostres micròfons. L'ENS provincial garanteix els diners necessaris per a fer aquests treballs. D'esta manera, la Diputació fa un pas endavant en un moment en què els pressupostos generals de l'Estat es prorroguen sense saber si es disposarà dels ajudes del Ministeri, promeses per a subvencionar aquesta identificació de restes. Una línia de subvencions nominatives a la que es podríem acollir des de la Diputació de, de València vam incorporar a, a Gandia. Estem esperant també la resposta de, del Ministeri, que saben que estem en una situació un poc extraordinària, no? perquè els pressupostos de l'Estat s'han prorrogat i i no sabem si aquesta línia de, de subvencions es mantindrà. Nosaltres, si no ho ve des del Ministeri de l'ajuda, nosaltres la, la recolzarem des de, des de la Diputació, com no podria ser d'una altra manera. A més, explicava la vicepresidenta Natalia Enguix que Palmera, Daimús i Potries s'adherien a ir a la xarxa de municipis contra la violència de gènere de l'ens provincial. Amb aquestes noves incorporacions, un total de 29 ajuntaments de la SAFOR formen part ja d'eixa xarxa provincial, la qual cosa suposa ja el 94% dels pobles de la nostra comarca. L'Associació Republicana de la SAFOR organitza la desena edició de les seues jornades republicanes, que enguany compta amb un programa dedicat a la figura de Gustavo Durán, militar de la República, musicòleg i diplomàtic de renom. Se celebrarán en la SEU de la Universidad de Valencia Gandía, en el Edificio Tosal, desde el día 11, al Disate, 13 de abril. Conten a la colaboración de Sachuntamés de Gandía y Potries y de la Universidad de Valencia. Comenzarán Dema a una conferencia de Helen Graham, destacada historiadora británica especializada en la Guerra Civil y el franquismo, así como Inés García Albi, escritora y cineasta, que presentará un audiovisual sobre la vida de Gustavo Durán. El divendres, dia 12, hi haurà una presentació poètica i literària amb Jane Duran, poeta i filla de Gustavo, i el poeta Alejandro Duque Amusco. El dissabte, dia 13, es presentarà la música de Gustavo Duran a càrrec de la seva filla, Lucy Duran, i un concert basat en la seva obra amb el guitarrista Samuel Diz i el tenor Jonathan Alvarado. L'entrada a tots els actes és lliure i gratuïta, fins a completar l'aforament. Lamento algunas movidas que están pasando en españa es lo que puedo puedo decir y mi padre tal vez está se está revol revolviéndose en la tumba mm -hmm. pen pensando que, que si podría si, estaría. si estuviera vivo ahora me, la españa que él esperaba ver no sería la españa que que, ¿Que, dejó? que, que dejó y durante eh, la investigación para este este libro, eh, que escribí durante varios años, pero fui a algunos lugares eh, de la guerra y el maestrasco fue uno de esos y, y sí, entonces es, ese poema eh, surge de la experiencia oh. real que viví sí. y, de, y, y de mi búsqueda para comprender lo que fue la guerra. En wine late comemorativo del 14 de abril Estrayada Potrías al Chardí Sánchez Warner. Les esperaven des de fa mesos. De fet, el Partit Popular de Gandia havia denunciat el retard de la seva arribada i la tornada de diners de part de la subvenció del projecte. Però ja estan així de nou les cabres que han de pasturar el paratge del Parpalló Borrell com a mesura per a mantindre els boscos nets i evitar incendis. Van arribar a ir de vesprada des de llutjent després de les últimes pluges que han fet possible les condicions òptimes per al pastoreig. És un ramat format per 240 animals, sobretot cabres i algunes ovelles, i estaran dos mesos netejant els nostres boscos. Ho anunciava en xarxes socials el director general de Medi Ambient de Gandia, Anímenles dos docentes, 40 cabres y algunas ovejas que en los próximos dos meses estarán al, al parache Parpallóf en los peines de Netecha, dirían, del mantenimiento de todos estos trabajos forestals que empezó en el, en el último año. El grup municipal popular posa en valor l'esforç inversor de la Generalitat Valenciana cap a Gandia. El portaveu dels Populars, Guillermo Barber, descriu la visita que va realitzar el president de la Generalitat, Carlos Mazón, la setmana passada a Gandia com la mostra del seu compromís amb la ciutat. El motiu d'esta roda de premsa és poner en valor el esforç inversor de la Generalitat Valenciana presidida por el presidente Carlos Mazón y, por supuesto, por el Partido Popular. Bien, como todos vosotros sabéis, el pasado viernes compareció aquí en Gandía el presidente de la Generalitat Valenciana, Carlos Mazón, para reafirmar su compromiso con Gandía. Y así, en primer lugar, reconoció que en materia de inversiones por parte de la Generalitat eh, existe una, una deuda histórica con, con Gandía. Esto es una realidad. Que, que nos trasladó y que trasladó el presidente Mazón. La Conselleria d'Agricultura ha obert a informació pública el projecte de concentració parcel·lària de la zona de la Marjal Pego Oliva. La ciutadania podrà consultar-lo o aportar al·legacions fins al 8 de maig. Segons ha explicat el regidor d'Urbanisme d'Oliva, Joan Mata, la finalitat d'aquest projecte és reordenar les parcel·les públiques i privades de la Marjal, unes parcel·les que actualment provoquen problemes de gestió este parc natural, que té una gestió avui en dia molt complicada per la dispersió de les titularitats públiques i privades, que es busca en, en conclusió és una millor gestió del parc natural, concentrant tot el públic en una zona, concentrant tot el privat en una altra zona i millorant també tots els camins i totes les sequies eh, i maneguetes que poden haver allí. Segons ha fet Mata, la concentració parcel·lària permetrà una major protecció del parc natural, que beneficiarà les visites turístiques i i també una millor gestió del terreny productiu la majoria de terreny productiu passarà a estar a la part més cap amunt, més, diguem, en terreny de pego. La part de terreny de preservació natural i, i que serà titularitat de la Generalitat Valenciana passarà a estar a la part més baixa, zona més d'oliva, i després les propietats disperses que té tant l'Ajuntament de Pego com el d'Oliva s'agruparan. En a la Font Salada s'agruparan les propietats de l'Ajuntament d'Oliva i en a la Montanyeta Verda les de l'Ajuntament de Pego. En la planta baixa del Departament d'Urbanisme del Consistori d'Oliva, la ciutadania pot informar-se sobre este projecte en horari d'atenció de 9 a 13 hores. L'estadi Guillermo Lau tindrà a partir de la pròxima temporada una nova gespa. La licitació del projecte, que té un pressupost de 378.000 euros, va finalitzar la passada setmana i les empreses interessades en executar aquest contracte tenen de temps fins al 3 de maig per a presentar les ofertes. Fins al 3 de maig tenen de temps per a presentar les seues propostes. Ahir tenen el ple de condicions, en unes característiques que, que bueno, ja diem que eh, la quantitat ascendís comptant l'adequació del rec, que també van dir que havia de renovar-se, tota la canalització i la filtració d'aigües i residus de terreny de joc per 378.000 euros. Així entra doncs, tot el sistema de gest artificial, que és d'última generació, que complís normativa actual FIFA Quality Pro, les obres es realitzaran al llarg de l'estiu aprofitant la parada de les competicions. Es preveu que la seva execució tindrà una durada de mes i mig. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa on ha patrocinat este informatiu.